Benvinguts a tots. Si vos sembla, començarem aquest acte. En primer lloc, donar l'agraïment a la doctora i consellera Laura Borràs per haver vingut a estar amb nosaltres, a compartir les seves vivències en una agenda tan atapeïda com té i en uns dies tan complicats. També agrair a la Universitat de les Illes Balears i al Servei d'Activitats Culturals, molt especialment, tot allò que han fet perquè fos possible aquest acte d'avui i tot aquest cicle de les dones que inspiren, que és un cicle verdaderament molt, molt inspirador. M'ha encomanat una tasca complicada, que és presentar aquesta senyora que tenc aquí en el costat. I dic complicada perquè ha fet tantes coses, és un tremolí, però intentaré no ser gaire llarga, fer un resum i després donar-li la paraula a ella, que és allò que tenim ganes d'escoltar. Aquesta conferència es diu Fer de la cultura vida, i podríem potser afegir també de la vida cultura, perquè d'això va. La doctora Laura Borràs va néixer a Barcelona en 1970, i com sabeu tots els que sou aquí, i com ha dit algú altre, perquè no és una frase meva, és un torrent de pensament i d'acció. Va estudiar Filologia a la Universitat de Barcelona i acabar els estudis el 1993 i s'hi doctorà el 1997, amb un títol de tesi que jo trob magníficament suggerent i suggeridor, amb una tesi que es deia Formes de la follia a l'edat mitjana. Estudi comparat de textos literaris i representacions iconogràfiques. Quan vaig llegir aquest títol, vaig pensar que m'hauria encantat estar en aquest tribunal, però encara no faria ser. Aquesta tesi va ser un doctorat europeu i va mereixer, evidentment, una qualificació de cum laude i un premi extraordinari de doctorat. Des del 2002 ha impartit classes a la Universitat de Barcelona en la seva especialitat, en assignatures i temes de literatura comparada i de teoria de la literatura. I també és professora, ha estat professora en el màster de formació del professorat. És una persona que combina la docència presencial amb la docència online, tan necessària i tan actual avui en dia a les nostres universitats, perquè ella és especialista en l'ús de les noves tecnologies i en l'ensenyament a través de les tecnologies digitals, diguem. Fundà i dirigeix el grup Hermenea, que és un grup de recerca consolidat de la Generalitat, integrat per professors europeus i americans, que estudien les sinergies entre l'estudi de la literatura i les tecnologies digitals. Per tant, com veus, un objecte d'estudi ben interessant el d'aquest grup. Ha estat reconeguda en diversos premis per la seva tasca. Jo us assenyalaré la distinció de jove investigador, de jove investigadora, de la Generalitat de Catalunya entre el 2001 i el 2005. És també directora acadèmica del màster Literatura a l'Era Digital des de l'any 2007. És un màster de la Universitat de Barcelona i d'edició 62, que tracta sobretot de la literatura, de la difusió de la literatura en entorns digitals. I és directora acadèmica de l'Organització Filològica d'Estudis Literaris i Artístics, que té un acrònim fantàstic perquè es diu Ofèlia, i la trobo fantàstic per un tema d'estudis literaris. Ha estat professora visitant a la Kingston University de Londres i ha treballat molt per la internacionalització dels estudis culturals mitjançant els diversos programes universitaris que hi ha, com els de doctorat europeu o els programes Erasmus. També el 2012 va ser elegida per ser la comissària del centenari dels escriptors Saldes, Calder i Tisner, també de l'any Montserrat Abelló, posteriorment. Ha estat jurat dels premis més prestigiosos de la literatura catalana, com el Sant Jordi, el Ramon Llull, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. I el 2013 va abraonar una tasca, déu-n'hi-do, complicada, que va ser dirigir la Institució de les Lletres Catalanes entre el 2013 i el 2018. Des d'allà s'esforçà, diguem, per renovar aquesta institució tan venerable, tan antiga, però tan complexa, i per fer que es poguéssim trobar espais no habituals de difusió de la literatura.
Jo crec que treballar molt per acostar la gent a la lectura, que és un dels seus objectius, i a fer créixer, diguem, els àmbits literaris. I en tot això, el 2017 es presentà com a independent en les llistes de Junts per Catalunya i va sortir elegida diputada per la circunscripció de Barcelona. Ella mateixa ha dit que ho va fer perquè considera que el país està en un moment delicat i excepcional, en un moment d'emergència nacional. Crec que és una frase que ho defineix molt bé, d'emergència nacional. Poc després, el president Torra la va nomenar consellera de Cultura, càrrec que desenvolupa actualment i que sé cert que li deu molta de feina, moltes penes i treballs, però també satisfaccions. Des de fa 8 mesos és la consellera. Ella la vaig escoltar entrevistada per la Mònica Terribas, em sembla que era abans d'ahir, i va dir, jo voldria ser la consellera del 3%, perquè just som la consellera del 0,7%, que és allò que es dedica a cultura. I em va semblar una molt bona frase. Com heu vist, les seves línies de treball són la cultura en general, la literatura, i dins la literatura els clàssics, la poesia, el teatre, la literatura catalana contemporània, i també les noves tecnologies i el cinema. Ha tocat també temes de divulgació, ha col·laborat amb mitjans de comunicació, en Catalunya Ràdio, per exemple, però més enllà d'aquests cursos, premis, càrrecs i títols, qui és Laura Borràs? Bueno, podré fer una aproximació d'allò que jo he pogut construir o que he pogut intuir. Jo crec que és una dona que inspira, no? I per això l'han convidada avui. No la conec en la seva faceta privada, però el seguiment de la seva presència a la vida pública dona pistes i dona fites. I us diré que crec que és una dona, evidentment, fascinada per la literatura, però per extensió també fascinada per totes les arts. Que és una dona treballadora incansable de la cultura, amb la cultura i per la cultura. I que és una dona compromesa amb allò que creu. I en què crec que creu? Crec que creu en el país, i en la independència del seu país. Crec que creu en la recerca de la justícia política en aquest temps de tantes injustícies. L'he sentit afirmar allò de tossudament alçats, que em sembla unes paraules magnífiques en aquests moments. Crec que creu en la cultura com una eina de canvi, com un motor transversal que ens pot enriquir, ens pot capgirar, ens pot alliberar. Crec que creu en la lectura i sobretot en la lectura dels adults, sí, però sobretot en la lectura dels més joves, que ella està molt compromesa i a través també de la seva filla sé que està molt i molt compromesa. Crec que creu en la llengua. Ella mateixa ha dit que les llengües han de ser vistes sempre com una riquesa, mai com una eina de separació. Crec que creu en la lluita de les dones per trencar tant de sostres de vidre com tenim, pels drets a ser dones en lletres majúscules. Crec que creu en les tecnologies digitals perquè, no per elles mateixes, sinó perquè tenen un gran potencial per escampar la cultura, un potencial democràtic, un potencial de cultura horitzontal. Crec que és una persona valenta, perquè si no, no s'hauria llançat a la piscina quan s'hi ha llançat. I a la Terribas l'altre dia li va dir, el ministre, quan em veu, ja s'atabala. I me vaig imaginar l'escena perfectament del ministre espanyol i de la consellera de la Generalitat, i l'atabalament devia ser, sí, realment considerable, perquè és una dona decidida a lluitar per allò que creu i, com he dit, per això ha entrat en política. Crec que també és fidel als que creu que s'ho mereixen, que es mereixen aquesta fidelitat, els que tenen el projecte d'avançar i de construir. I més enllà de tots aquests fronts i més enllà de tots aquests horitzons, he pogut entreveure, preparant aquesta presentació, també he pogut entreveure una catalana que estima les illes, que des de ben petita s'hi sent lligada, des d'aquells inoblidables estius a Menorca, a Calafornells, des dels amics, des de la maternitat, des d'aquests estius a Mallorca. I crec que a les illes, a Mallorca, a Menorca, se sent com a casa, que quan està entre nosaltres se sent bé,
perquè sap que ens uneix la cultura, la història, la llengua i una mateixa manera de mirar i d'entendre el món, una manera que neix d'aquesta terra i d'aquesta mar que ens agombola, dels clàssics que ens nodriren, de les lluites que compartirem, de les lluites que compartim encara i de les cal·ligrafies que volem escriure a quatre mans per fer créixer la nostra cultura. Benvinguda, Laura. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Caterina, per aquesta presentació que fa més difícil que ara jo prengui la paraula i pugui dir alguna cosa de... que no la faci quedar malament, que no tinc cap interès en fer quedar malament a la Caterina, però li agraeixo molt que a banda d'aquesta presentació més acadèmica, que a vegades a la universitat ja també hi estem acostumats, hagi volgut fer aquesta mena d'aventurar-se a dir crec que des del meu punt de vista l'has encertat molt o m'he sentit molt identificada en moltes de les coses que has dit. I t'agraeixo molt aquesta invitació al cicle, a totes les persones que sou aquí, que veig tantes cares que m'estimo i que m'afalaga, m'honora moltíssim que aquí sigueu. No sé si veureu, no sé si podem apagar potser aquest llum tan gros, perquè no porto papers, no necessitaré llegir res, però sí que potser veureu alguna cosa més, perquè he fet la presentació amb un color lila, posat a triar un color, mira, m'he sentit inspirada, també té alguna cosa a veure amb això que has dit, però potser no es veu gaire bé. Quan em van convidar al cicle i vaig veure que el títol era Dones que inspiren, vaig pensar, potser arribaré en un estat que l'únic que inspiraré serà com llàstima i compassió, perquè realment la meva vida era una vida que era plena de cultura, ara ho és des d'una altra perspectiva. I sí que, més enllà del títol de Dones que inspiren, que és el títol de tot el cicle, sí que aquest subtítol de fer de la cultura a vida era una manera de poder explicar-me i de poder explicar qui sóc en funció del que faig i qui he estat en funció del que he fet prèviament i fer una mena de recorregut vital i biobibliogràfic, però sobretot perquè faig de la cultura vida, era el meu motor, era la meva vocació i vaig intentar convertir-ho en la meva professió també. I per tant, començo sempre quan parlo de mi amb aquesta mena de declaració de principis molt bàsica i molt fonamental, no? Jo dic, jo ensenyo quin és el vostre superpoder. Jo sóc professora, ara des de fa uns anys faig altres coses, a més de ser professora. No he deixat mai la docència, això també és una cosa que crec que és rellevant de poder-la dir. Fa 25 anys que ininterrompudament faig de professora, no he fet mai un any sabàtic, no he fet mai una suspensió ni tan sols aquests 5 últims anys com a directora de la institució. Vaig demanar una reducció de docència, naturalment, perquè era impossible amb una feina a temps complet com una direcció general. Però vaig demanar una reducció de docència i, per tant, una reducció de les classes, però fent classes, i per tant fent classes de màster. I ara ho he fet també. Així és que no sé què passarà quan arribi aquest segon quadrimestre i hagi de donar classe, però s'acosta i veurem què passarà també fent de consellera. Però això també diu molt de l'absoluta convicció del poder transformador de la cultura, però de que no hi ha transformació sense formació. I per tant, els anglesos fan servir el verb motion i commotion, la commoció, ens mou. I jo penso que això és el motor de tot. Només fem les coses quan ens s'ho mouen per dins, quan ens veritablement ens motiven d'una manera que impliquen un moviment. I aquest moviment és el que acaba transformant. De vegades ens sembla que la nostra aportació és petita, però és significativa perquè es pugui produir aquest moviment. I per tant, jo he considerat sempre l'ensenyament com una feina absolutament privilegiada des d'aquest punt de vista, perquè és capaç de transformar, de moure, de plantar una llavor que llavors es va modificant. I quan veig aquí algunes persones que també són docents però que també són alumnes meves, em fa moltíssima il·lusió cada vegada més poder reivindicar aquesta força de l'ensenyament. Sobretot perquè us porto aquí dues cites en relació al fet d'ensenyar i aprendre. Heidegger deia això, no? Ensenyar és més difícil que aprendre, perquè implica un fer aprendre.
L'única cosa que el mestre ensenya és l'art d'aprendre. I penso que hi és molt si sabem ensenyar l'art d'aprendre. Joan Carles Mèlic diu una cosa en la qual jo sí que em sento molt identificada, per parlar d'un filòsof contemporani nostre: el mestre dona, però sobretot es dona. Jo crec que en aquest sentit és, això m'hi sento molt identificada, perquè efectivament fent classe, no?, et dones absolutament. Pere Quart ho diu poèticament, diu: i vos, mestre, per què ensenyeu? I ell respon: jo ensenyo per tal d'aprendre, perquè efectivament com més aprens és ensenyant. I he fet de l'ensenyament la meva professió, i alhora és una decisió vital molt important. I com o per què penso que aquest ensenyament, que ho vertebra tot i que és el motor d'aquesta transformació, s'ha de basar en valors i en emocions, a més de coneixements, que ja els dono per suposats. I hi ha tants debats al voltant de com es produeix l'ensenyament, l'educació, que us porto dues cites també de dos teòrics. Un, fixeu-vos que amb el titular ja es veu: ensenyar significa emocionar, i és allò de la commoció que us deia. Quan ensenyes, tot segur que recordem els nostres millors mestres, els que han deixat una empremta en nosaltres, i que aquests ja els portem a dins, i segurament hem volgut fer allò, no? Ens hem emmirallat amb aquelles persones que ens han resultat un far, un estímul, i això és perquè ens han emocionat, ens han arribat, i per tant jo reivindico un ensenyament que parteixi d'aquest fet d'emocionar. I aquest teòric, el cognom del qual no cometré la gosaria de pronunciar, diu justament que l'impediment més gran per aprendre no és cognitiu, sinó que és la falta de ganes d'aprendre. Per tant, quan moltes vegades ens trobem amb alumnes a les aules, jo parlo de la universitat, però abans de la universitat també he estat en altres estadis formatius, i te n'adones que veus un que diu: que avorrit. Penso, això és terrible, perquè vol dir que hi ha algú que no ha estat fent bé la seva feina. Algú que ensenya és algú que ha d'emocionar, i és algú que ha de fer vibrar, i ha de vibrar ell, naturalment, per fer vibrar els altres, però és l'instrument perquè aquesta vibració es transmeti i hi hagi aquesta commoció, hi hagi aquest moviment. I segurament tots els problemes educatius, que ara tenim una gran tipologia de noms i de taxonomies per definir, parteixen d'una realitat tan bàsica com és aquesta, no? De que no hi ha problemes cognitius, hi ha la falta de ganes d'aprendre. I com es trenca això? Doncs justament amb un ensenyament de qualitat, amb un ensenyament basat en aquesta capacitat d'emocionar. I això s'ha de poder fer a partir d'aquest, de generar empatia, no? Empatia, si anem a l'etimologia, no? Aquest patir acompanyadament, aquest compartir el veig com una forma clau de l'aprenentatge, i em sembla que aquest text també de Josep Maria Terricabres és molt eloqüent en aquest sentit, no? Diu: l'aprenentatge dels valors té un punt misteriós, ni s'encomanen com una infecció, ni s'aprenen com una tècnica, els transmeten una atmosfera, una influència, un ambient, les connexions entre les persones. Jo crec que resumeix molt bé aquesta tripleta de les emocions, les ganes d'aprendre i de saber transmetre aquest art d'ensenyar, amb aquests valors, que com s'ensenyen? Doncs a partir, no?, d'aquesta transmissió, gairebé per contacte, generant aquesta atmosfera, generant una influència, sent capaços d'establir connexions amb les persones. Jo crec que això moltes vegades és menys tingut o no és prou valorat, però com que jo sempre reivindico la meva estimada Mercè Rodoreda, i em vaig fer una postal per a la Institució de les Lletres Catalanes, diu això: les coses importants són les que no ho semblen. I moltes vegades, si anéssim a aquestes coses que no semblen importants però que ho són tant, potser trobaríem el desllibrigador en moltes de les situacions que de vegades ens costa tant de poder comprendre. I jo, si he de reflexionar sobre la meva pròpia trajectòria personal, doncs puc dir que el que és important és ser capaç de perseverar en allò que t'agrada, en allò que veritablement t'agrada. Jo, quan vaig decidir estudiar filologia, la gent em preguntava: per què? Per què necessites estudiar filologia? I aquí jo reivindicaré sempre la necessària inutilitat dels sabers humanístics. És a dir, quan a Sòcrates l'estan a punt de venir a buscar per executar-lo, i els seus deixebles volen intentar salvar-lo perquè sap que el que li espera és veure un got amb cicuta, i ell està aprenent una última melodia a la flauta, i li pregunten: però mestre, per què esteu aprenent això? Diu: per saber-me'l abans de morir.
em sembla que el valor, és el valor màxim, diríem, de l'aprenentatge portat a l'últim extrem, està a punt de veure la cicuta perquè no és capaç de oposar-se al que ha estat la decisió general de que ell adulterava els joves i, per tant, accepta, encara que no ho comparteixi, allò que han decidit per ell i, per tant, no vol salvar-se, però està aprenent aquesta última melodia per només saber-se-la abans de morir, no? Poso aquest exemple com a reivindicació d'aquesta inutilitat dels sabers que ens fan, que ens transformen perquè ens fan ser qui som. I clar, jo vaig decidir estudiar filologia catalana, després em vaig doctorar en filologia romànica, com ha explicat la Caterina, amb una tesi sobre la bogeria a l'edat mitjana, que clar, si algú no en tenia, perquè em dedicava a estudiar una literatura, vaig dir, posats a triar-ne una, trio la meva, no? Filologia catalana, doncs home, ja fer filologia romànica, que ja és doncs, un arc lingüístic i un arc temporal, doncs, que em va permetre doncs, aprendre les llengües i les literatures italiana, francesa, galaico-portuguesa, clar, és tot l'espectre romànic, i triar la bogeria com a motiu de tesi doctoral i fer un estudi comparatiu de textos literaris i miniatures de manuscrit ja és per nota de bogeria, diríem. Ja m'havien de donar el cum laude només per el plantejament del tema, probablement. Però jo, quan vaig començar a treballar la tesi, jo treballava la literatura, però llavors vaig veure doncs, que, evidentment, hi havia moltes miniatures, o jo vaig llegir un article d'un professor francès que s'havia publicat una tira de 10 miniatures. Jo vaig trobar-les bellíssimes, vaig decidir que volia veure totes les biblioteques europees i trobar tots aquests salteris i anar identificant aquestes miniatures. I quan jo vaig fer la tesi em vaig presentar, filiar i estudiar 450, per tant vaig ser la persona més feliç d'aquest planeta anant per totes les biblioteques europees a la caça i captura dels bojos. I efectivament, devia ser una idea tan perplexa, devia deixar tothom tan perplex que això em van donar el Premi Extraordinari de Doctorat de la Divisió de Ciències Humanes i Socials. És a dir, que des de filologia, filosofia, història, belles arts, tot, doncs aquella tesi va ser... Eren 2.000 pàgines de tesi, també tenia mèrit, perquè sort que en aquell moment no hi havia límit encara, perquè efectivament quan algú fa allò que li agrada, doncs no té límits. I què m'he dedicat a fer, bàsicament? A passar-m'ho molt bé fent el que feia. És veritat que ha estat així perquè he tingut uns valors a casa en els quals el meu pare era metge, la meva mare és agent d'assegurances, encara ho és ara, té 75 anys, però encara no s'ha jubilat i treballa. Quan la gent em diu soc molt treballadora, dic no coneixeu la meva mare, però perquè si no jo soc discreta, diríem, com a treballadora al costat de la meva mare. Però sempre ens deien, heu de fer allò que feu, el que sigui que feu. El meu pare deia, m'és igual si seràs ballarina o astronauta, però allò que facis ho has de fer tan bé com tu puguis fer-ho. No s'hi val fer-ho una mica bé. I em deia, imagina que jo hagi de curar un malalt i dic, bueno, miri, ho faig una mica. No, que ho he de fer bé, perquè si juga la vida, doncs vosaltres igual, ens ho deia el meu germà i a mi. I per tant, aquesta idea de l'autoexigència, de fer tot allò que facis amb aquesta ibris gairebé, amb aquesta passió, segurament ha estat un valor que m'han inculcat a casa els pares, però que jo l'he portat en el meu exercici professional. I fent filologia catalana he fet conferències arreu del món parlant de la Mercè Rodoreda al costat de la Virginia Woolf, perquè si la Mercè Rodoreda hagués escrit en llengua anglesa, ho sabeu que seria considerada mundialment com la Virginia Woolf. Encara no ho saben i per això hem d'anar a portar la paraula als que encara ho desconeixen. Però ho he fet sempre amb aquesta manera absolutament convençuda de que allò nostre pot anar i viatjar allà on calgui, i ho he fet amb aquesta voluntat d'obertura de mires, mai posant-me jo el mateix als límits, sinó al contrari, intentant anar més enllà. Ho he fet també a la televisió o a la ràdio, ho he fet allà on m'han donat l'oportunitat de fer-ho, encara que hagi pogut semblar inversemblant en moltes ocasions. Jo recordo quan el Josep Cuní em va convidar a fer de tertulià en el seu programa de televisió a TV3, que em va convidar, em va dir, vols venir a fer de tertulià? Dic, home, jo tinc opinió sobre tot, ara que la meva opinió li interessi a algú altre, està per descobrir, però provem-ho, si em sento còmode, doncs provem-ho. I ho vaig fer, i la veritat és que em vaig sentir molt bé. El primer dia que vaig estrenar-me com a tertulià, hi havia Baltasar Porcel també com a tertulià aquell dia, per tant jo crec que la cosa ja va anar bé, però hi havia material perquè pogués anar bé. Però quan feia un any, el mateix Josep em va dir, va, anem a dinar, com et veus com a tertuliana? Dic, home, francament, estic molt desaprofitada jo en el teu programa, perquè jo del que et parlaria bé és de literatura. Diu, però si jo parlo molt de llibres al programa, dic, ja ho sé. Dic, però qui et diu de llibres d'actualitat? Jo et parlo dels clàssics. I diu, home, Laura, a veure, parlar de clàssics a la tele i a partir de les 11 després de la tertúlia, qui vols que ho miri, això?
I dic, home, doncs perquè tu no t'atreveixes, però és que en realitat segur que interessarà, perquè les coses interessants interessen. I aleshores ell em va dir, mira, ara et contestaré de la mateixa manera, la mateixa frase que em vas dir tu quan jo et vaig fitxar el programa. Jo li vaig dir, si tu has tingut la gosadia de proposar-m'ho, jo puc tenir la gosadia d'acceptar-ho. Llavors ell va dir, si tu has tingut la gosadia de proposar-me de parlar de clàssics a la tele, jo tinc la gosadia d'acceptar-ho. I ho vaig fer. I va ser, bueno, tot de gent es va fidelitzar als clàssics, aquell va ser l'espai més visitat i descarregat, com que hi ha mètriques, d'això es pot veure, del seu programa, i ens van donar el Premi Atlàntida de millor iniciativa de foment del llibre i la lectura, parlar de clàssics a la televisió i fer que la gent ho seguís i, eventualment, no, després llegís aquests llibres, etc. Per tant, he fet sempre allò que m'agrada, ho he perseverat en allò que m'agradava i ara estic treballant com a consellera de Cultura del govern del meu país. Ho he fet sempre parlant, a més, i escrivint llibres i fent coses que segurament semblaven inversemblants però que m'han permès ser molt feliç durant tot aquest temps. Aquí havia posat el Laura Borràs World Tour perquè veiéssiu que això de que havia fet conferències per tot arreu era veritat. A més, la Caterina ha explicat que el meu grup de recerca era sobre les tecnologies digitals i molta gent es pregunta què fa una medievalista sent especialista en temes de literatura digital, que jo ho entenc, que la gent s'ho pregunti. No és tan agosarat com sembla. Però vaig ser la primera que vaig portar els temes en relació als estudis literaris i les teories hipertextuals a l'Estat espanyol a través del grup de recerca Armaneia. I, per tant, això també m'ha permès obrir un aspecte que era inèdit a la universitat, en aquest cas catalana i espanyola, i a ser un dels pioners dels grups de recerca d'aquest àmbit. I aquí us portava, no?, tots els vídeos que hi ha sobre les intervencions aquestes als matins, que molts professors utilitzen a les seves aules, i ara veig totes les professores que tenim a la sala que fan que sí amb el cap, tant sigui per parlar de trobadors, oi, com per parlar de qualsevol dels autors de la literatura universal, sigui Molière, sigui Shakespeare o sigui Joyce. Però des de la gestió de la literatura, que és una altra manera de viure-la quan vaig començar a fer de directora de la Institució de les Lletres Catalanes, em vaig trobar amb la voluntat d'ampliar aquests públics. Perquè fer coses per la gent que ja llegeix, ja més o menys sabem fer-les, però la cosa era com aconseguim nous públics, no? Com obrim i col·loquem la literatura allà on no se l'espera, on no l'esperaríem. I això és el que vam fer en programes, doncs, com Lletres i Paisatges, portant la poesia als parcs, Lletres al camp del Barça, fent alineacions d'escriptors, Lletres al Parlament, Lletres i Salut, perquè no sabeu el que és anar a parlar a persones que estan en CAPs, en hospitals, en centres on viuen les malalties en primera persona o per familiars, i parlar-los de com els escriptors han parlat de les malalties, no? Es produeix un efecte brutal. Jo, en aquest sentit, em vaig trobar parlant, per exemple, per familiars de l'Alzheimer, el dia de l'Alzheimer, parlant sobre dos poemaris molt bonics que van escriure la Sònia Moll i el Joan Elias Adell sobre els Alzheimer respectius del seu pare i de la seva mare, i a l'acabar la conferència, clar, tot de gent deia, jo això també ho sento, però no ho sé dir. Els poetes ens fan de mèdium, no? ens donen les paraules, ens les deixen en préstec i ens permeten que encara que nosaltres no sapiguem dir-ho, sí que sapiguem identificar-nos amb allò que expressen. I són experiències absolutament transformadores, que en aquell cas han portat a tot de gent que habitualment no anava a la biblioteca, a la biblioteca, i resulta que per aquella conferència potser llavors veuen un espai que fins i tot potser no hi han anat mai i després s'hi fidelitzen. Per tant, bueno, lletres i copes, lletres als ferrocarrils, tuits de lletres, que això també és una cosa que es publiquen ara també tuits amb citacions, postals, o els ferrocarrils de la Generalitat, no? Batejats amb noms d'escriptors i amb citacions, ja que la gent, ara tothom va amb el mòbil al tren, ja ho sabem, eh? Però si algú contempla el paisatge a través de les finestres, doncs que també es puguin trobar amb citacions. Aquí us he posat, Josep Maria Espinàs, el Màrius Torres, la Maria Aurèlia Campmanya, la Mercè Rodoreda, entre altres, cada any anem batejant. Fins i tot aquestes postals de la Institució de les Lletres Catalanes, que n'hi havia una edició feta de 25 postals de l'any 2005, quan va ser l'any del llibre i la lectura, com que em vaig tocar gestionar un pressupost francament reduït,
es nota que soc de lletres, també, el conseller Mascarell també ho va dir, es nota que ets de lletres, perquè clar, quan has de gestionar un pressupost que passa de 3 milions d'euros a un i de 19 persones a 10, es nota que ets de lletres, perquè qualsevol que fos de números hauria sortit corrents en direcció contrària, però en canvi, doncs, jo vaig assumir el repte i ho vaig fer amb tota la bona voluntat possible, amb tota la capacitat de treball també possible, renovant les maneres de fer, transformant l'equip, perquè l'equip era el mateix que hi havia hagut, i les postals les vam utilitzar com una eina que també s'utilitza molt a la docència, però que increïblement, gairebé, quan va passar el que va passar, no li posem nom, l'any passat, la Institució de les Lletres Catalanes va ser la primera institució intervinguda, la que va patir el 155 abans del 155. Ens van fer com un aperitiu previ a nosaltres. I un bon dia, el dia 21 de setembre, després de que s'anés a la Conselleria d'Economia, els fets per als quals estan injustament empresonats el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart, doncs el dia després nosaltres ens vam despertar intervinguts, amb totes les partides econòmiques a zero. Totes no, totes no. Ens van deixar la d'aigua, llum, assegurances i neteja. Això és un detall, perquè volien que les lletres catalanes fossin netes, fossin segures, estiguéssim sedegats i assegurats. Però és obvi que no volien que hi hagués activitat. I aleshores va ser molt bonic veure la reacció popular que hi va haver, i us he posat algunes d'aquestes imatges, i com es va fer també aquí a Mallorca o també al País Valencià, com vam fer empaparades amb les frases de les postals, que hi havia gent que ens deia, però no, aquestes postals les heu fet per ara, no? Perquè amb ser presonera me'n vaig, Felícia Fuster. No, ja estava feta la postal, però semblava que estiguéssim parlant, no? Sortíem a tallar al carrer Mallorca, nosaltres tenim la seu de la institució, miro el Biel Mesquida, que hi ha estat molt de temps, al costat de la delegació del govern, i sortíem cada dia amb una postal diferent. L'Ester Xargay en té una de vermella que diu tots som la força, doncs ens posàvem allà. L'endemà, la de Ramis, vida sense llibertat no és vida, ens posàvem allà, sinó que és mort. I cada dia agafàvem la postal i sortíem a fer una reivindicació, la qual cosa doncs, també demostra fins a quin punt, no, aquestes postals van poder tenir una nova vida a partir també del compromís de tota la gent que es va sentir seva la institució. I aquesta també és una manera de fer que forma i que transforma i que per sort va més enllà de les persones i ara continua encara que jo no hi estigui al capdavant. Per això, perquè sempre m'ha interessat aquesta manera de moure i de transformar, és molt important saber llegir i saber descodificar, per saber entendre què passa. És molt important. Parlava de l'empatia, parlava dels valors, parlava de la transformació. Per mi, llegir el món sempre significa descodificar missatges. Jo, quan parlo de llegir, utilitzo el verb d'una manera omnívora. Llegir el món, llegir-ho tot. Llegir la música, llegir la pintura, llegir el cinema. I en l'any que vaig ser professora visitant a Kingston, que marxava el dimecres a l'últim vol i tornava el divendres al vespre, creuava uns passadissos molt llargs en l'aeroport de Heathrow, que hi havia aquesta publicitat d'aquest banc. I de tant veure-ho, al final ho vaig aprofitar, perquè és terrible aquesta publicitat. Perquè fixeu-vos, hi ha imatges del Pare Noel i d'un nen obrint regals, no? I posa altruisme o consumisme. Consumisme o altruisme. Aquesta mateixa imatge pot ser llegida de dues maneres que són només a més oposades. O la lluna, bogeria o idili, no? Es pot veure d'una manera o d'una altra. O hi ha, evidentment, imagineu-vos una sabata de taló impossible i un bitxo. Doncs plaer o dolor. El missatge és terrible i demolidor, perquè és igual com pensi, vingui aquest banc i nosaltres li donarem els diners. Tant si pensa que això és plaer com si això és dolor, nosaltres estem aquí per escoltar-lo. Però en el fons és això que passa. Hi ha gent que veu la mateixa realitat i la interpreta de la manera oposada a com ho faríem nosaltres. Llavors aquest viatge, no?, cap a com és possible que la gent pugui llegir les coses, em sembla que és molt important a l'hora de comprendre el món en què som. I ensenyar a llegir significa ensenyar a formar el pensament crític i a ser capaç també de perdre aquesta atonia a crítica que de vegades és el que delimita les masses. Per això vaig parar sempre atenció als canvis que estem vivint, que són canvis que no són metamorfosis, perquè les metamorfosis són... Ara tothom pensa en la metamorfosi de Kafka. És un mal exemple, la metamorfosi de Kafka, perquè la metamorfosi de Kafka no és la metamorfosi. O sigui, Kafka no va escriure la metamorfosi. Kafka va escriure un llibre que es diu Verwandlung, que en alemany vol dir transformació.
però va ser un traductor, això se'n va donar Borges, eh? Se'n va donar Borges com els primers traductors a l'anglès, van traduir, van dir, home, si es veu clarament, la primera frase de la Metamorfosi a Kafka, quina és? Quan un matí Gregor Samsa es despertà després d'uns somnis neguitosos, es trobà transformat al llit en un insecte monstruós, diu... Tate, se'n va anar a dormir sent una persona, es desperta sent un insecte monstruós. Ergo, s'ha transformat, no? Ha hagut una metamorfosi, perquè res en la forma final feia pensar en la forma original, que és el que passa amb la metamorfosi, la papallona i el cuc, no? Res en la papallona fa pensar que allò abans era un cuc. Però és que Kafka no estava pensant en Gregor, estava pensant en tota la família que envolta Gregor. Per tant, ell va posar de nom Verwandlung perquè els que es transformen sense que el canvi sigui tan aparent i que no saben reaccionar al canvi, la metamorfosi que viu Gregor, és la seva família. Però clar, quan diem metamorfosi és aquest canvi radical. I nosaltres no estem en un canvi radical. Estem en una època que Roger Findler, un teòric canadenc, ha titulat com de mediamorfosi. Canvien els mitjans. Internet ja d'entrada és un gran contenidor que és un mitjà de mitjans. On hi ha televisió per internet, on hi ha diaris per internet, on hi ha ràdio per internet, tots els mitjans s'adequen a aquest nou entorn que és internet. I els canvis que s'han produït de paradigma amb l'arribada del paradigma digital és justament que es passa del paradigma de l'escrit al paradigma de l'oral, internet com una segona gran oralitat, del món textual o intertextual de les relacions entre els textos al món hipertextual, ara dic hipertextual en un sentit amplificador del prefix grec hiper, no? on és un àmbit de textualitat gegantina que en ocasions és multimèdia, barreja diversos sistemes i diversos mitjans, o és hipermèdia. I bàsicament que hem passat d'un sistema lineal a un sistema transmèdia d'explicar el món. Hi havia diversos exemples, ara que acabem de passar Nadal, segur que tots veu veure aquell exemple del Nadal 2.0, la Verge Maria que rep un SMS, ara ja no rebria un SMS, ara rebria un WhatsApp, i que li diu, Mary, you're going to give birth to the Son of God, no? I ella diu, calla, que si m'he de quedar embarassada del fill de Déu i em parlen d'un esperit sant, entra a la Viquipèdia a veure qui és el pàjaro aquest de l'esperit sant, mai millor dit, i quan ja sap qui és l'esperit sant, entra al seu Gmail i li escriu un correu al Joseph de Carpenter, en el seu marit, i li diu, Joseph, we need to talk, hem de parlar, estic a punt de quedar-me embarassada, que m'imagino que és un missatge que un marit deu rebre amb una certa consternació. I aleshores, després de que es posin en marxa i busquin, han de sortir de viatge i el Josep entra a Google Maps, busca el camí fins a Betlem, clica, en lloc d'evitar els peatges, clica evitar els romans, i quan ja arriben a Betlem, entren a Booking, busquen un allotjament, està tot ocupat, només tenen disponible un estable, es registren a l'estable, ell entra al seu Facebook, entra al Facebook i diu, estic tan nerviós, naixerà aquí avui el nen? I aleshores al cap d'una estona penja una foto, m'agrada, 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 milers de m'agrades, en el Facebook, i llavors crea un esdeveniment, veniu a conèixer el nen. I qui confirma assistència? Melcior, Gaspar i Baltasar. Immediatament ells entren als seus Gmails respectius, s'escriuen un correu, escolta, hem d'anar a veure el nen, tu què li portaràs? Mira, jo he entrat a Amazon, he comprat l'or. Ah, mira, jo he entrat a eBay, he comprat l'encens i la mirra. I aleshores entren a Twitter, es posen a seguir l'estrella de Twitter i aleshores arriben a l'establia, fan un vídeo de la veneració del nen, el pengen a YouTube i aleshores el missatge final és els temps canvien, però les històries són les de sempre. I això és el que passa. Tots heu anat rient perquè us heu imaginat el mutatis mutandis de qualsevol de la història de Jesús adaptada a les tecnologies que avui en dia fem servir. I és evident que aquest és el context d'aquesta mediamorfosi que vivim en la que l'apoteosi de l'audiovisual és absoluta i els canvis culturals que se'n deriven també. I per això és tan important preservar aquest esperit del saber llegir i descodificar els textos, també els textos audiovisuals, perquè hi ha gent que es pensa que són innocus i res més lluny de la realitat. I la confrontació, aquest és un vídeo també molt antic d'un monjo medieval que li toca canviar de llegir els rotlles amb el còdex, que naturalment és una altra organització de la paraula en l'espai, és una altra manera d'aprendre a llegir, un altre sistema operatiu. I al costat veiem una altra nena, una nena petita, que està intentant... Primer el seu pare li dona un iPad i la nena fa anar l'iPad que dona gust, belluga les fotos, les fa grosses, les llença a la paperera, sap fer anar l'iPad perfectament. Tots teniu un nen petits que segur que ho heu vist com ho fan anar.
I tot d'una li prenen l'iPad i li donen un Marie Claire, que és una revista d'aquestes que costa mantenir oberta, i que els ditets d'aquesta criatura que té un any i mig o poc més, doncs li costa mantenir-los oberts. I què fa la nena quan es troba una fotografia? Fa així. Perquè sap que fent així les fotografies es fan grosses i en la revista és obvi que no se'n fan. Llavors llença el llibre, que la Marie Claire aquesta que no li agrada, i llavors el seu pare ens posa aquest missatge final, no? Per la meva criatureta d'un any, una revista és un iPad que no funciona. I això serà així la resta de la seva vida, perquè l'Steve Jobs ha codificat una part del seu sistema operatiu. I efectivament és així. El seu sistema operatiu està codificat per una altra manera d'entendre el món. I això és el que ens passa, encara que no en siguem conscients. Us en poso tres d'imatges d'aquestes. Aquesta és del 2015, després veureu el 16, el 17. És el que passa cada 60 segons. És vertiginós. Cada 60 segons s'escolten 13.000 hores de música al món. Cada 60, és que és impossible fins i tot que ho entenguem, ens exploten les neurones, no, Maria del Mar? Si tu t'imagines que cada 60 segons s'escolten 13.000 hores, és impossible. Però és que cada 60 segons s'envien 170 milions de correus electrònics, o es fan 700.000 cerques a Google, o es miren 600 vídeos, o sigui, és una bogeria exponencial. Però encara és pitjor, si ho anem mirant el que passa en el 2016 o el que passa el 2017. I això també afecta i impacta en les nostres vides. I ara vaig a fer una cosa que és fer un striptease. No, que ningú pateixi, ja no tinc edat de fer striptease. És un striptease digital. Si jo faig la meva radiografia digital, gestiono 5 correus electrònics amb un trànsit entre uns 800 i 1.000 correus al dia, sense spam. Tingueu pietat de mi perquè és sense spam, són correus finalistes, vull dir que no he d'esborrar brossa. Porto més de 20 comptes de Twitter, que gestiono directament, 10 pàgines o perfils de Facebook, 2 comptes d'Instagram, més la missatgeria personal, de WhatsApp, de Messenger, de LinkedIn, de Telegram, de Signal, de... no? I tot això com cap en la nostra vida. Ara us poso una imatge que vol dir que alguna cosa he fet molt malament i que dec mereixer un càstig mortal, però... amb aquesta aplicació que et dona el Facebook, que pots veure el que fas el mateix dia d'anys anteriors, com que jo tinc aquest estrany sentiment de que he de retre comptes de la meva vida com a servidora pública, faig unes cròniques llençols cada dia, hi ha gent que es desperta amb la meva crònica de Twitter o de Facebook o se'n va a dormir amb ella, i pots veure el que has fet els dies anteriors. I aleshores... és de l'any 2016, no us poso la d'avui en dia perquè jo mateixa necessito animar-me una mica, no fa falta que jo vingui aquí i m'ensorri jo mateixa, però fixeu-vos, si el 2013 jo vaig posar una captura de pantalla en què deia acabo de tornar de no sé quin viatge, tranquil·litat, tinc 704 correus per llegir, i el 2016 en tenia 7.230, si en 3 anys havia multiplicat aquesta xifra, i ara ja no us dic la que tinc ara perquè... us repeteixo que necessito sobreviure a aquesta conferència almenys, és terrible, perquè vol dir que tot això forma part d'aquesta vida que hem de gestionar i que forma part d'aquesta vida digital. Hi ha molts canvis, efectivament, en la vida que vivim. Hi ha canvis a la vida social, segur que heu vist també aquest Nadal, no? Aquest vídeo de la noche de iPad, noche de iPhone, efectivament és la música de la Santa Nit i una família dient que un piula el que hi ha per sopar, l'altre explica... els regals que ha tingut i un diu, ai, tinc un 10 de bateria i tots li donen el carregador, posa'l de seguida a carregar. Hi ha canvis en aquesta vida social, hi ha canvis en la vida social que té a veure també amb la docència i amb com gestionem-la, no? Diu, Blancanieves acceptó su solicitud de amistat. I clar, no és la Blancaneus, oi? És la bruixa. I això també passa. I això quan et dediques a la docència o quan tens fills petits, doncs has de conèixer aquest altre rostre que també tenen les xarxes. I sobretot, per exemple, des d'un punt de vista literari, canvia la relació totalment entre l'autor i el lector. Aquesta accessibilitat, aquesta immediatesa, aquest retorn, aquest condicionament, que no vol dir que no existís en altres moments, però que el grau d'immediatesa que té ara i de com explota això des d'un punt de vista actual és absolut, perquè clar, és evident que a Balzac també li deien coses sobre els personatges que anava escrivint a la Comédie Humaine, si n'havia de ressuscitar o no alguns, però el que passa avui en dia és brutal. I Hernán Cachari, que és un autor argentí que viu a Barcelona des de fa molts anys, explicava com ell havia utilitzat el blog com una eina de mantenir-se en contacte amb la gent que havia deixat a l'Argentina quan amb els problemes de la crisi ell va venir a viure a Barcelona. I aleshores va pensar, bueno, si jo utilitzo tant el blog, doncs, podria escriure literatura en el blog, podria fer una blogonovel·la, per exemple.
I ho va fer. Va escriure un blog, va crear un blog, que per ell era com una novel·la. Aleshores va titular-ne Diari d'una mujer gorda, i la protagonista es deia Mirna, i en el blog, en el propietari del blog va posar això, i tot era ficció, i cada post era un capítol de la novel·la, i com que els blogs tenen el nivell d'interacció, la gent responia a cada blog, i es va generar una comunitat de lectors, que és el que passa quan tenim aquesta vida a les xarxes socials. I aleshores, una nit, ell rep un correu electrònic d'una senyora que diu que és la germana d'un que es deia Balaclava, un pseudònim dels seus lectors, dient-li que aquest noi en realitat es deia Albert i que tenia 17 o 18 anys i s'havia mort a l'Hospital de la Vall d'Hebron, i que una de les últimes coses que li havia demanat és per favor que es posés en contacte amb la Mirna per dir-li que havia estat un ajut per ell molt gran llegir-la, que li deia mamà Mirna i que des de l'hospital doncs, el tenia molt present. Tal. I aquest home al mig de la nit a Barcelona veu que hi ha un noi que ell coneixia d'aquesta comunitat de lectors que s'ha mort pensant-se que la Mirna era una persona de carn i ossos que existia, quan en realitat era ell. I aleshores li contesta, escolta, mira, que no sabia això, que tal, que em sap molt de greu, ara mateix entro al blog i ho explico perquè jo sóc Hernán Cachari, això és una blogonovel·la, la vida no existeix, és un personatge. I aleshores entra, fa el dol per la mort d'aquest noi i llavors es produeix aquest mecanisme així com també d'estriptis de que els pseudònims de la gent diu, doncs jo em dic fulanet i sóc una dona, l'altre fulanet i sóc un home, tinc aquesta edat, visc aquí, visc allà, la gent no sabia d'on eren, etc. Llavors ell ho explica. Total, que ha passat un temps, a més això després una editorial li publica en forma de llibre, etc. I passat un temps rep un correu electrònic d'una senyora que li diu, és que ets increïble, els escriptors són mentiders fins a la sacietat. No em vas tenir prou de fer un blog que la gent es va pensar que era real i que en realitat era ficció i una novel·la, sinó que vas dir que un dels teus lectors era un noi de Barcelona que s'havia mort. Doncs sàpigues que aquest noi havia sortit amb la meva filla. Jo sóc una mare de València i que la meva filla quan va saber ho havia deixat amb aquest noi, però quan va saber que s'havia mort va tenir un disgust i resulta que aquest noi el cap de setmana passat estava comprant al supermercat de no sé on i és viu. I aquest home... Aquest home va pensar, però això què és? I llavors va escriure a la germana d'aquest que li havia dit que s'havia mort i diu, escolta, que m'han dit que l'Albert és viu i que resulta que tal. I aleshores li contesta, diu, a que fa mal. I diu, però com que fa mal tal? I diu, però és que com és possible que hagi jugat amb els sentiments de les persones d'aquesta manera? Jo vaig plorar de veritat la pèrdua d'aquest noi i tal, i si ara no hagués sigut per la mare valenciana que m'ha escrit, diu, ah, que et penses que la mare valenciana existeix? O sigui, que és una mica pervers ja tot, és un joc d'on comença i on acaba aquí la realitat i la ficció i es fusionen els escriptors amb els lectors i això és com una història com Misery de l'Stephen King protagonitzat per a Kathy Bates que no vol que el seu escriptor preferit mati la protagonista que ell adora de totes les seves novel·les i per tant quan llegeix la novel·la tortura l'escriptor perquè diu què t'has cregut que tu ara liquidaràs aquest personatge si aquest personatge és la meva vida, o sigui que es produeix aquí una ficció. Però això també passa, aquesta confusió, aquesta porositat d'internet, aquesta confusió dels rols permeten aquesta immediatesa i aquests canvis en la interacció de l'autor-lector. O canvis vertiginosos tecnològics que fan que per algú com Martin Scorsese, que va voler llicenciar-se en filmmaker, o sigui, ell, Martin Scorsese, va matricular-se a la Universitat de Nova York, ell que havia pres l'ofici però no tenia cap títol i es va matricular a la Universitat de Nova York i va fer els estudis i es va donar com un dels treballs d'un professor era fer una pel·lícula amb un iPad. Ell que venia de... No? Martin Scorsese, estem parlant de l'època daurada, a més de Hollywood, feia pel·lícules amb iPad, no? I aleshores el van triar de representant de la seva promoció i per mostrar aquest aprenentatge que no s'acaba, jo m'hi sento molt identificada, ja he començat així, ell explicava això, com cada passa és un primer pas i que cada aturada no, és una prova, en el fons, cada escena és una lliçó i cada tirada, cada filmació és una escola. Per tant,
deixem que l'aprenentatge continuï, no? Amb una modèstia, jo crec, extraordinària per part de Martin Scorsese, compartint amb estudiants joves que estaven aprenent, ell va fer també aquesta pel·lícula amb iPad, entenent com s'estava filmant des d'una altra tecnologia, però al final el que importa és la història que estàs transmetent, no? I per tant veure aquesta evolució. Jo també no he deixat mai d'aprendre per intentar ensenyar, però què passa? Que tu ets el mateix o intentes aprendre coses, però els que tens a davant canvien, i canvien d'una manera molt de pressa. I el gap o l'escletxa digital ja no és una escletxa en termes de... Abans, antigament, quan parlàvem de l'escletxa digital, era en termes de connexió o desconnexió. Qui estava connectat a internet o qui estava desconnectat. I ara és qui és capaç de connectar, no amb els teenagers, que no són ja teenagers, sinó screenagers, perquè viuen entre pantalles. La seva vida és una vida entre pantalles. I per tant, això genera uns canvis en què probablement l'escletxa digital està en quan ja no saps connectar amb aquells que tens al davant per, des dels seus propis llenguatges, ser capaços de transmetre'ls allò que tu vols transmetre'ls. Deixeu-me que us posi un vídeo que dura un minut i mig i que per mi és una metàfora de la didàctica o de l'ensenyament o del que fem els que ens dediquem a aquesta feina. No ho faig gros perquè de moment funciona i no vull cridar el mal temps, eh? Es veu bé. Ja veieu que tenen una discussió. No es veu. Ah, com que no es veu? Tu ho estàs veient, no, Caterina? Sí, aquí sí. Espereu, que no sé què està passant. Jo aquí pensant-me que ho veieu tots. Ara sí. No, ara no. Jo ho veig aquí, a internet, l'he obert, però no es veu a la pantalla. Bé, no es podrà veure, és igual. Espera. És igual, no, segur. Segur, no t'amoïnis, tirarem milles, us ho explicaré. Ja. És un vídeo que estan ells dos i veuen aquí el cocodril o el tronc, no? Un li diu, això és un cocodril, i l'altre diu, no, això és un tronc, però només veiem el globus, no?, que dibuixa el tros de la vinyeta. I l'altre, que no, que això és un cocodril, i l'altre, que no, que això és un tronc. I li tira una pedreta, i allò no es belluga. I li tira el mou amb una canya, i allò tampoc. I al final s'hi posa a sobre, i quan s'hi posa a sobre el cocodril obre la boca i se'l cruspeix. I clar, el mestre, oi, desapareix. Però immediatament l'alumne fa... i es veu que era un cocodril. No? I apareix un altre nyu d'aquests i li diu... això és un tronc. I ell, no, això és un cocodril. I ja està, ho deixem aquí. Però és la metàfora de la didàctica, perquè ens hi deixem la pell, ens hi deixem la vida, i no sempre és ben entès això. Però aquí, fiqueu-vos que és una història sense paraules, i moltes vegades es parla d'aquest món audiovisual com si les paraules no fossin importants, i de fet, el cinema també ens regala moments com aquests, de canvis tecnològics que deixen fora de competició segons quins actors, per quan parlem de fins a quin punt les tecnologies han vingut a modificar la manera com fem les coses. Jo davant d'això sempre he tingut una actitud d'obertura, d'estar oberta a fins a quin punt aquestes tecnologies podien ajudar-me a fer més i millor la meva feina, perquè el que va passar amb el cinema és que tota una generació d'actors, els del cinema mut, van quedar fora de circulació només perquè l'avenç tecnològic, que era la càmera, va permetre que hi hagués so. I nosaltres ara això ens costa d'imaginar, però això va passar. I només uns quants actors van ser capaços de fer el salt, un dels quals, per exemple, la Gloria Swanson, que era una actriu de cinema mut, aquí la veiem en una pel·lícula de cinema mut dirigida pel Cecil B. DeMille, Male and Female, per tant és una de les primeres pel·lícules de la història, en blanc i negre, i després ella protagonitza la pel·lícula de Billy Wilder, el Crepuscle dels Déus, que sabeu que és Sunset Boulevard, perquè en realitat la pel·lícula Billy Wilder l'escriu i la titula Sunset Boulevard, però en canvi El Crepuscle dels Dioses és un molt bon títol, no té res de fidel. Però de vegades la traducció estriba justament això, en trencar una literalitat per anar a buscar el sentit de l'obra. I si haguéssim traduït als anys 50, quan arriba aquesta pel·lícula a Espanya, El Boulevard del Sol Poniente, que seria la traducció literal de Sunset Boulevard,
ningú hauria entès res. Ara podem dir Sunset Boulevard, perquè entrem a Google Maps i passegem per Sunset Boulevard, o hem viatjat a Sunset Boulevard a Los Angeles moltes vegades, però en aquell moment no. I per tant, El crepúsculo de los dioses és un molt bon títol per explicar el que representa els actors que tenien en aquesta falda de la muntanya de Hollywood, que el carrer de Sunset, el bulevard de Sunset, on ells tenien les grans mansions a les quals vivien aquests actors, que després van quedar fora de la circulació perquè el cinema va canviar. I una d'aquestes actrius és aquesta Gloria Swanson, que hi ha un moment sensacional en aquesta pel·lícula que jo sempre recomano, que si mai no, si no l'heu vist, espero que no hi hagi ningú en aquesta sala que no l'hagi vist, perquè si no, sortiu immediatament i aneu a veure-la, deixeu-me de sentir a mi, perquè és una pel·lícula magnífica en la qual una actriu dels anys daurats de l'època de Hollywood doncs viu aïllada de tot, i de cop i volta un noi jove, un guionista que està fugint d'uns que ell deu diners, veu un garatge obert a Sunset Boulevard i entra amb el cotxe, i els de la casa estan esperant algú, però no estan esperant que arribi ell, i aquí es produeix l'imbrotllo que permet que hi hagi pel·lícula. I aleshores el guionista aquest, el William, quan arriba a la casa, veu aquella mansió fantàstica i trobem a la Gloria Swanson des de dalt de les escales aquestes, que li diu: "You there, why are you so late?" Li pregunta: "Com és que arribes tard?" I la diu: "Ah, que arribo tard, no sabia ni que m'estava esperant." No. Aleshores, quan ella s'adona que no és ell el que estan esperant, li diu: "Go, go, go." Li diu tres vegades així, perquè se'n baixi, perquè no ho entès la primera vegada. Li diu tres vegades. I després de dir-li les tres vegades, ell diu: "Espera un moment." Mira, i per tot arreu veu Oscars, veu cartells de pel·lícules. I li diu: "Aren't you Norma Desmond? You used to be in pictures. You used to be big." Cosa que li fa molt de mal a la Glòria, que li digui "you used to", perquè clar, diu, ella fa així com un moviment retràctil de cobra i diu: "I am big, it's the pictures that got small", li diu, jo ja ho soc de gran encara, les pel·lícules ara s'han fet petites. I li deixen una regla: "Once upon a time not long ago, the head of any studio knew how and when to play his aces." No fa tant, els actors dels estudis sabien com jugar els seus asos. "Now they put some talentless unknown beneath a sacred microphone." Diu, ara posen qualsevol talent desconegut davant d'un micròfon. I llavors li contesta: "With the need words, we had faces." Nosaltres no teníem paraules, no ens calien les paraules, perquè teníem rostres. Cosa que jo li dic: "A veure, Glòria, sempre calen les paraules, deixem-ho aquí. No entraré jo en conflicte amb una persona que adoro, però... què vol dir que no necessitem les paraules? Sempre necessitem les paraules. Podem dir les coses d'altres maneres? Sí, però sempre necessitem les paraules." I per tant, el poder de les paraules on estriba? També aquest vídeo segur que l'heu vist, aquest senyor sec que està allà davant, que té un cartell que posa "I'm blind, please help." I la gent passa per allà davant i el que sembla secs són la gent, perquè no el veuen amb ell, ningú li deixa diners. Fins que passa una senyora amb uns talons que se li acosta, però ell no sent clinc-clinc, que és el senyal de que li ha deixat diners. I aleshores se'n va la senyora i tothom que passa per davant d'ell li va deixant monedes, clinc-clinc-clinc-clinc-clinc, i l'home aquest no entén què ha passat. Ell és el mateix home de sempre, està al mateix lloc de sempre. Abans no li deixaven monedes i ara n'hi deixen. Quan torna a sentir els talons de la senyora que s'acosta, li pregunta: "Què ha passat?" I ella li diu: "Home, senyor, que he escrit en aquest rètol que vostè té una altra cosa." "I què ha escrit?" "Fa un dia molt bonic, però jo no el puc veure." Que és mentida, perquè és un dia que plou, no sé si ho veieu, però és un dia molt gris. No, fa un dia molt bonic. Però ho ha dit d'una manera diferent, que ha commogut a la gent. L'altre era un missatge terra-terra, comunicació primària: "Hola, estic sec, ajudi'm." I això no commovia la gent. Però dir "fa un dia molt bonic, no el puc veure", això commou. El moviment, la motion i la commotion que us deia abans, és això. I efectivament nosaltres vivim sota l'influx de reivindicar la importància de les paraules en un entorn que cada cop és més audiovisual. I hem d'aconseguir transformar la mirada. Això és el que jo sempre intento, transformar la mirada de les persones. Fixeu-vos aquesta cita de Gombrich, i ho faig amb la cultura en general, no? "Els quadres ens ensenyen a veure-hi?" I ell mateix respon: "Sí, perquè quan passem una o dues hores en un museu, quan sortim, el món s'ha transformat." Home, no, el món no s'ha transformat. Som nosaltres que ens hem transformat. I veiem el món
de manera diferent. Aquesta mirada sobre el món diferent és possible perquè som nosaltres els que ens hem transformat. I us poso els exemples, en homenatge a la Rosa, amb la meva amiga que li agrada tant el Petit Príncep, he posat naturalment aquest homenatge del barret o de l'elefant, però també us he posat un Shakespeare a la mexicana que poca gent coneix, que és la història del Popocatépetl, que és un volcà que hi ha a Puebla, a Mèxic, i que és una llegenda que vindria a ser un Romeu i Julieta a la mexicana, que si tu estàs allà i veus el Popo, que és com l'anomenen aquest volcà, doncs veus un volcà. Si tu, en canvi, coneixes la història, estàs llegint el paisatge, i evidentment l'emoció és molt diferent de saber que aquest era un guerrer que va morir per la seva estimada, i que quan llegeixes el paisatge veus que la dona morta és la que està en la cordillera de sota i ell, als seus peus, no?, vetllant-la per tota l'eternitat amb aquestes fumaroles permanents que té el volcà, el Popo, que també és de neus perpètues. Efectivament, ens cal aquest poder de transformar la mirada. I us volia posar aquest vídeo, que és molt bonic, perquè és la mirada dels artistes, que ens fan veure un món que nosaltres potser no som capaços de veure. Un artista brasiler anava amb el tren i va agafar les línies d'aquestes línies elèctriques que veiem on hi ha els ocells, i aleshores va pensar, i si en lloc de fer de llegir-ho com les línies i els ocells, hi afegeixo una cinquena línia i ho comparteixo amb un pentagrama, i va composar la melodia del paisatge. Llavors sentiríem, no ho faig perquè no ens va la tecnologia, bueno, es va, però no ho veieu, no ho sentiu, però el que fa és donar a cada un dels ocells el so de la nota en la qual estan ubicades. I aleshores comença la melodia d'aquest paisatge, ha fet una melodia d'allò que veia. És una manera de transformar la mirada, perquè hi ha vist més enllà i ens fa veure més enllà a tots, que és el que fan els artistes. Per això jo crec que vivim en un context en el qual hem de ser capaços de reunir totes aquestes transformacions i sortir de la nostra zona de confort. De fet, jo crec que ja no queden zones de confort. Jo he sortit moltes vegades de la meva zona de confort. Ara segurament ja no és que estigui fora de la zona de confort, ara estic directament a la trinxera. Això ja és per nota. Demostra que els meus orígens amb la bogeria continuen vigents en el meu present. Però és veritat que com a docents, com a persones que mirem de canviar les coses, efectivament l'estil de vida que hem demanat ja està fora d'estoc. Mai no hi ha unes certeses que ens permetin fer les coses com les hem fet sempre. I és una de les primeres coses que vaig veure a l'administració, quan jo deia, ara farem això. Això no s'ha fet mai. Era una paret. Llavors, ara voldria fer això. Això no ho canviïs, perquè sempre s'ha fet així. Dic, home, entre el no s'ha fet mai i sempre s'ha fet així, resulta que no ens movem. És com aquelles màquines, no?, que fan... No, jo vull jugar, jo vull que hi hagi partida. I en canvi això ens paralitza. Llavors hem de mirar de transformar les coses. I això ho podem fer de moltes maneres. Us he portat una cita de Balag que diu això: la ciència i la tecnologia es multipliquen al nostre voltant i cada vegada més elles dicten els llenguatges en els quals nosaltres pensem i parlem. Què podem fer? Podem adoptar aquests llenguatges o podem callar? Bueno, doncs estem en aquesta tesitura. Que o ens obrim i som capaços de fer les coses d'una altra manera, o no és que callem, és que quedem muts, perquè ja no tenim veu, perquè ja no som capaços d'imposar-nos. I segurament el que cal fer és la història d'una combinació possible, no? Abans tenim, veieu, els punts, el saber. L'experiència connecta els sabers. I ara ho hem de fer amb creativitat. Hem de saber fer aquestes connexions d'una manera creativa, perquè ho expliquen millor i perquè el nostre públic ho espera millor. Jo recordo que va ser un xoc per mi, i si voleu acabaré amb això, perquè portava moltes més diapositives, però no patiu, que no passarà res. Perquè em passa, jo sóc així de desmesurada i sempre porto més coses de les que puc fer i no vull abusar del vostre temps, però acabaré amb aquesta experiència, que és que quan el 2013 m'incorporo com a professora, és a dir, com a director de l'Institució de les Lletres Catalanes, al demanar la reducció de docència, deixo de fer classes de teoria de la literatura i literatura comparada, que és el que havia fet sempre a la Facultat de Filologia, i la Facultat de Filologia participa en el màster de formació del professorat i, per tant,
començo a fer classes en aquest màster. Per tant, em trobo amb alumnes que han fet magisteri, que era un públic de base que jo no coneixia, i també amb altres persones que han fet altres carreres i que després volen ser mestres. I començo la primera classe i quan porto 20 minuts o mitja hora parlant, s'aixeca una noia i em diu: "Perdona, ja fa més de 20 minuts que parles." I jo li dic: "Perdona, és que la classe és d'una hora i mitja, vull dir que relaxa't, perquè podria continuar, diríem, no?" I aleshores, clar, aquella noia diu: "No, però és que aquí estem acostumats a fer coses." I dic: "Bueno, i quines coses esteu acostumats a fer aquí?" Perquè va ser una mica xocant per mi, la veritat, que digués que estem acostumats a fer coses. Diu: "Home, doncs fem treball en equip, fem un gomets, fem..." Jo dic: "Mira, gomets no en farem a la meva assignatura." He decidit que gomets no en farem. Dic: "Voleu fer coses?" Dic, "Doncs teniu Twitter?" I llavors em miren com dient: què vol dir tenir Twitter? Tothom té Twitter." Dic: "Doncs traieu el mòbil." "Doncs que no ens deixen." Dic: "Jo sí, jo sóc una profe tan guai que us deixo treure el mòbil." I perquè clar, jo els dic això, a vegades t'interrompen per dir: "Com has dit aquest Baudelaire?" Dic: "Perdó? Estàs parant una classe per preguntar-me com s'escriu Baudelaire? Treu el mòbil, entra a Google i posa, escriu com tu et sembla, com Déu Nostre Senyor t'ha donat a entendre que s'escriu Baudelaire, perquè Google et dirà: quizás quiso decir, i t'ho dirà bé." O sigui que no m'interrompis una classe que es diuen per preguntar-me com s'escriu Baudelaire. O sigui, traieu el mòbil i feu-lo servir. És més, piuleu la classe. Ah, que guai, i farem coses, no volíeu fer coses, però les farem. Clar, piular-me a mi, que com podeu veure, soc una mica matralleta, vull dir que treballo, parlo molt de pressa, i fer-ho amb 140 caràcters, perquè llavors encara no eren 280, eren 140, i amb un hashtag, perquè jo vaig dir: "Home, això serà una activitat, després això ho recuperaré, faré un hashtag, farem una Storyfy", i després ho vaig volcar en un Google Docs, en què ells mateixos, el Google Docs permet que hi hagi colors diferents, i tots tenien, perquè ells que no tenien costum de sentir parlar algú més de 20 minuts, que és el crit d'alarma que em van fer notar, doncs els hi semblava que si feien coses a Twitter era més portador. Però clar, escoltar el que jo deia, processar-ho, transmetre-ho amb 140 caràcters i continuar escoltant, i així una hora i mitja van acabar en sortir de la classe, que era com si haguessin pujat al Golgota i haguessin baixat. I aleshores, jo després vaig volcar-ho tot, com us deia, en un Google Docs, i els va quedar uns apunts, que eren com uns apunts teòrics, a més, del començament de curs, perquè clar, tots sabem els profes que ens venen a veure a classe, que després, si mai venen a veure l'examen, quan fas una cosa et diuen: "Home, però és que això ho deien els apunts." I tu dius: "Ah, i quins apunts són aquests? L'oracle de Delfos?" Perquè clar, a veure, quins són els que tu has escrit, no? Tu saps el que tu has dit, ara el que l'altre hagi escrit, això, clar, tu no pots revisar els apunts de 120 persones, no? I aleshores, clar, és com aquell que diu: "No m'han donat el carnet de conduir i he aparcat bé." Diu: "Sí, però has xafat una iaia, has trencat les flors, has fet tot, clar, finalment has ficat el cotxe allà, però amb els danys col·laterals terrorífics." Doncs això és el que els passava a ells. Tenien uns bons apunts col·lectius i ja no els calia que jo els corregís res, perquè com que és notarial el Twitter, per hores ells mateixos deien: "Ah, no ho has agafat bé tu, perquè mira, hi ha quatre persones que sí que ho han agafat bé." És a dir, que ja es corregia entre ells. I el més important de tot, naturalment, perquè jo no els hi vaig fer treure el Twitter perquè es distreguessin, sinó perquè es concentressin més, encara que això pogués semblar un contrasentit, fent això, els apunts passaven per ells. Havien d'escoltar, reflexionar, traslladar a 140 caràcters i continuar escoltant, continuar traslladant, i a sobre després ho tenien compartit col·lectivament. És a dir, que t'adones fins a quin punt moltes vegades aquestes eines i aquestes estratègies ens permeten fer el que jo he fet una mica en la meva evolució en la incorporació de les TIC a l'ensenyament. Parlar d'hipertextos, de materials didàctics digitals, de videolits. Mira, ara us ensenyo els meus primers hipertextos, perquè això ja és juràssic, això ja no existeix. No existeixen ni els programes amb els quals ho fèiem, que això és com increïble, no? Perquè jo us he ensenyat les miniatures medievals, no?, dels meus orígens, que són del segle XI, del segle XII, del segle XIII, i encara hi són, i en canvi el programa amb el qual vaig fer aquestes pàgines web no existeix ja. Aquest programa ja ha quedat obsolet, i per tant tots els continguts, doncs, que aquí hi ha. Però alhora, doncs, hem anat desenvolupant també altres eines, com els bits de lectura, que són unes petites càpsules, que també totes les profes veig que feu així. Ahir vaig rebre un missatge directe a Twitter d'un professor
que es diu, bueno, no us diré com es diu, però us llegiré el missatge directe, diu: "Estimada consejera, me dijo usted simplemente para agradecerle los vídeos que en su día hizo para Educaixa. Soy docente de literatura universal en el bachillerato Escuelas Pías de Zaragoza y buscando recursos por la red di con su trabajo. Me parecen de una calidad excelente, como por ejemplo el de la Divina Comedia, mi preferido. Mi sorpresa ha sido mayúscula al comprobar que se dedica a la política como consejera de Cultura de la Generalitat de Cataluña. Aunque tengamos visiones muy diferentes, sort que no em parla de Sixena, perquè si no... Aunque tengamos visiones muy diferentes, comparto con usted que de modo provisional, los que nos dedicamos a la educación tenemos que dar un salto para intentar mejorar la sociedad. Lo dicho, gracias por hacerlo, gracias por su trabajo con la literatura en Educaixa y un saludo cordial". I reps això i penses que alguna cosa que has fet a la vida té sentit si un senyor de Saragossa que diu que no comparte moltes coses, però li serveixen aquests bits de literatura. Sempre he mirat de trobar fórmules que connecten, que integren, que ens connectin a la cultura. I he buscat sempre justament aquests elements, que quan fem les coses les fem pensant en allò que integrem, que quan les fem i integrem coses de procedència molt diversa tinguin un valor afegit. És a dir, que no les fem perquè toqui fer-les, no les fem amb una tecnologia perquè ara existeixi, sinó perquè allò que aportem tingui un valor afegit i que tingui, naturalment, qualitat fer-ho des del rigor i sempre fer-ho amb imaginació. Volia acabar amb el cànon de Bach, el cànon del cranc, que ens ensenya, però com que no ha funcionat la tecnologia, totes les coses que he portat en vídeo no les he pogut ensenyar, he hagut de fer jo de Norma Desmond, com heu pogut veure, perquè no anava el vídeo, però és igual, no em posaré a cantar Bach, com és obvi en aquests moments, però sí que us explico com el cànon del cranc mostra les notes de la partitura en direcció com la llegiríem d'esquerra a dreta. I quan arriba al final, la música continua llegint la mateixa partitura de dreta esquerra. I clar, és una altra música. I després es posa a caminar, diríem, i s'executa la partitura sonant de dreta a esquerra i d'esquerra a dreta. I és quan la música és més harmònica, és més global, és més completa i és la manera que tenim de poder-ho viure tots fent-ho com sabem que es fa, potser obrir-nos a fer-ho d'una manera nova i fent-ho com ja sabíem que es feia i d'aquesta manera nova és segurament com arribem a més gent. Hi ha una altra manera, com que no tenim la música, us acabaré amb un poema de Fabio Morabito, que és un escriptor alexandrí, nascut a Alexandria, vaja, que viu a Mèxic des de fa molts anys i la seva obra poètica l'escriu en llengua castellana. I és un poema que a mi sempre m'ha motivat a pensar en com ens hem d'obrir per poder fer de la cultura vida, que és el títol que tenia la xerrada. Morabito té aquest poema que es diu Dos orejas. I diu: dos orejas. Una para oír a los vivos, otra para oír a los muertos. Las dos abiertas día y noche, las dos cerradas a nuestros sueños. Si te tapas la oreja izquierda, oirás la sangre que corre por tus venas. Si te tapas la oreja derecha, oirás, no te digo. Había una tercera oreja que no cabía en la cara. La ocultamos en el pecho y empezó a latir. Está rodeada de oscuridad, pero es la única oreja que nos salva de ser sordos cuando ahí arriba nos fallan las orejas. Moltes gràcies. Comprovar en directe, en viu i en directe, que és un torrent de pensament i d'acció. Moltes gràcies, ha estat fantàstic, hem vibrat, hem escoltat, hem gaudit, hem rigut, ens hem sorprès, ens hem meravellat, ens hem indignat qualque estoneta també.
Moltes gràcies per aquesta conversa que ens has oferit. Moltíssimes gràcies. Tenim una estoneta de diàleg, de debat, de preguntes, de comentaris. De queixes no, eh? Les queixes de totes la Caterina. Na Marta? Ah, que me pensava que havia aixecat, has dit. Està tot molt clar. O molt fosc, però vaja. Com veus, puc fer una joc per començar i trencar gel, com dins d'aquest món tan global, tan interactuat, tan porós, com tu has dit, com veus el nostre espai, el de la cultura catalana, com ho hem de fer per ser presents en tot això? Jo crec que hi hem de ser perquè mai haurem tingut tantes oportunitats com per ser-hi com ara. Imagina't des del punt de vista de la docència el que representa, doncs, això, per l'ensenyament de les llengües, la utilització de les tecnologies, no? Tots hem après llengües a l'escola i el profe d'anglès era sempre el tecnològic que venia amb el radiocaset, no? Amb coses així, perquè clar, la llengua necessites d'aquesta oralitat. Clar, imagina't ara el que representa poder accedir a la xarxa i sentir, doncs, això, veure pel·lícules o llegir diaris o escoltar les ràdios o tal. Vull dir que en aquest sentit s'han obert les possibilitats extraordinàriament i això ens connecta més i millor. De fet, el català és una de les llengües que té més bona salut a la xarxa, perquè justament no hi ha unes fronteres que a vegades interessadament miren de minimitzar. Nosaltres som una llengua que no som una llengua minoritària, som una llengua minoritzada, i és important el matís, diríem, perquè no som una llengua minoritària perquè hi ha moltes altres llengües que són llengües que tenen menys parlants que nosaltres i tenen un estat i per tant tenen una presència i un reconeixement que nosaltres no tenim. Nosaltres som una llengua minoritzada i per tant hem de fer ús de totes les eines que tinguem al nostre abast per poder ser i ser en plenitud i sobretot ser interconnectats en aquest sentit. Jo tinc molts alumnes al País Valencià que diuen que clar, poder ensenyar català ara, quan ho fan ells allà en una zona de molta hostilitat, diríem, doncs clar, que els veuen, els seus alumnes veuen com es connecten a un espai lingüístic, cultural, molt més ampli, molt més potent, no? A través de la música en català, a través, etc. La Maria del Mar ho pot dir perquè el País Valencià se l'estima i se la reconeix com una artista que se senten molt seva i això, ella ho ha fet sempre, diríem, però ara molts grups també tenen la possibilitat de viure i viatjar allà arreu dels països catalans a través d'aquestes finestres d'oportunitats que a vegades ens han comportat les tecnologies. Supos que el millor camí és aquell que tu deies de cercar sempre l'excel·lència. L'excel·lència i la creativitat, perquè un petit país com el nostre s'ha de salvar per aquí i s'ha de fer present i s'ha de fer veure. Exacte. Per tot allò que tu has explicat, per ser creatius, per ser originals, per ser coherents i feiners. I tenir les oportunitats per explicar-ho al món. Jo en aquest sentit vull reivindicar la feina que fem conjuntament el govern de les Illes Balears i el govern de la Generalitat amb l'Institut Ramon Llull, que és una finestra que ens permet exportar la nostra riquesa, el nostre talent, la nostra creativitat i poder-ho aprofitar en el ministre, que tu has dit que se t'avalava, bueno, ho dic jo perquè sí, se t'avala, l'home, se t'avala. Heu de pensar que el primer dia que ens vam conèixer, ara us explico com una interioritat, diríem, però el primer dia que ens vam conèixer estàvem amb el Manac i ell havia demanat de veure'ns i vam començar amb mal peu amb el seu cap de gabinet, però jo no ho sabia que era el seu cap de gabinet. Ara us explico la interioritat, diríem, però el seu cap de gabinet era el director de la Biblioteca Nacional. I l'any 2015 m'escriu, ara hi haurà qui somriurà, perquè l'any Llull hi té alguna cosa a veure. I veig allà al final a la Maribel Ripoll i somriurà. Perquè em va escriure, com a director de la Biblioteca Nacional, en el meu correu de la UB, convidant-me a fer una conferència sobre Ramon Llull a la Biblioteca Nacional. Ya ens han de dir, hola, tal. Diu, quiero que vengas a hablar de Raimundo Lulio. Llavors, això ho deia al correu. I em posava el seu telèfon. I jo, en lloc de contestar-ho per escrit, vaig preferir trucar. I vaig trucar i dic, és que por Raimundo Lulio no me viene nada, saps?
va ser que no. I aleshores diu, hombre, mujer, ¿cómo sois? Dic, però bueno, no, si me parece muy bien que hagáis un ciclo y que queráis hablar sobre Ramon Llull. I diu, dic, ¿cómo se llama el ciclo? Diu, es que se llama Clásicos Españoles. Dic, es que... No hay manera, li vaig dir. Dic, és que tenemos un problema. Dic, perquè és que Ramon Llull no era espanyol. Hombre, diu, mujer, ¿qué me dices ahora? Es que español, diu, hombre, no sé, dic, ¿cuánto tiempo tienes? Si quieres te explico la historia, pero claro, no sé. I diu, és que com sois? Dic, home, no, com sois, no? És que aviam, és que tenim un problema, perquè clar, és que Espanya, quan vivia Ramon Llull, no existia. Jo us acompanyo en el sentiment, perquè vosaltres ja sé que penseu que quan es va morir l'últim Tyrannosaurus Rex ja va dir, viva Espanya, però no va anar així exactament. Llavors, clar, no pot ser, jo no puc venir a fer una conferència amb un cicle que es diu Clàssicos Españoles sobre Raimundo Lullio i ser directora de la Institució de les Lletres Catalanes. No puc, o sigui, no puc. I aleshores dic, perquè... estaré mitja conferència explicant això al teu públic i segurament tu preferiràs evitar-ho. Però jo te lo pido a ti com a Laura Borràs. Dic, ja, però ara Laura Borràs és la directora de l'Institució de les Lletres Catalanes. Acabem de decidir que farem l'any Llull i no puc venir això. Però segur que hi ha col·legues meus de la Universitat Espanyola que vindran a fer-te la conferència. I tal. Diu, bueno, pues entonces yo quiero que vengas a dar una conferència. Dic, pues bueno, yo vendré. Dic, serà por Clàssicos Españoles, però si tenéis muchísimos. Ahora, Ramon Llull, no. I aleshores dic, diu, pues ¿qué quieres hacer? Digo, pues mira, si quieres, te hago un Tirso de Molina. Li vaig dir jo. I em diu, compro. Dic, pues au. I me'n vaig anar a fer un Tirso de Molina. Llavors, abans de començar la conferència, em diu, ens vam conèixer físicament, no? I ens diu, bueno, yo no me voy a poder quedar, te voy a presentar, pero luego me... Sí, estás muy ocupado, tranquilo. I ens començo la conferència, em presenta, comença la conferència, i se'n va a la primera fila com perquè després havia de marxar. Però va començar la conferència, va durar la conferència, es va acabar la conferència i ell era allà. I dic, però no tenies mucho trabajo? Diu, però és que m'ha encantat, vamos a cenar? Dic, pues vamos a cenar. I vam anar a sopar i, bueno, i molt bé, o sigui... Vam remuntar-ho, diríem, aquell començament que era una mica difícil, vam remuntar-ho. Pues aquest senyor és el cap de gabinet ara del ministre i el ministre tenia moltes ganes de veure'm i jo no sabia per què tenia tantes ganes de veure'm, però vaig entendre que tenia moltes ganes de veure'm perquè el seu cap de gabinet li havia parlat molt bé de mi, però que li havia dit que jo era peleona, li va definir com a peleona. I el dia que ens vam conèixer, que era el MNAC a finals d'agost, estàvem a la roda de premsa tal, i em va dir, no, me han dicho que eres una mujer muy pragmática, así es que tú explícame lo que quieras y vamos a ver si nos ponemos de acuerdo. I vaig dir, no, jo lo que quieras, no, jo t'ho explicaré, et portaré el memorial de greuges culturals, perquè li vaig dir, la independència cultural ja ens l'heu donat. Veient la retirada flagrant dels pressupostos de l'Estat espanyol en matèria d'equipaments culturals de titularitat nacional que estan en el territori de Catalunya, ja ens l'heu donat. Heu decidit que no voleu invertir en això. Per tant, jo la vull completa. Jo la capacitat de decidir, per tant, la independència la vull completa. Però, mientras seamos españoles para lo malo, que también lo podamos ser para lo bueno. Li vaig dir, llavors, jo et presentaré el memorial de greuges cultural i tu em diràs si estàs disposat o no estàs disposat a corregir aquests greuges que a nosaltres ens sembla que són greuges, jo te'ls documentaré, però naturalment tu contrastaràs i em diràs si t'ho semblen o no. I aleshores vam fer la roda de premsa, com ha ido, ministro, se han conocido, patatín, patatam, ell és filòleg, jo també, per tant, bueno, va ser amable en la roda de premsa, tal, però ja quan la premsa espanyola van començar a li preguntar per toros o per no sé què, jo li vaig dir, mira, ministro, yo lo voy a dejar aquí porque me esperan en la cárcel. I és veritat, perquè jo aquell dia me'n anava a Lledoners a veure'l i ell va dir, lo vamos a dejar aquí perquè la consellera se tiene que ir. I llavors havia pensat, per ser el primer dia, Déu-n'hi-do. Però el segon dia, quan ja ens vam trobar, perquè jo li vaig dir, te doy ahora el memorial aquest o no te quieres ir cargado? Diu, no, ja me lo darás otro dia. I llavors el segon dia que ens vam trobar per la Fira del Llibre en Català vam quedar abans i jo em vaig vestir de groc aquest dia, mira, i una noia de Solsona m'havia contactat per internet, m'havia fet unes espardenyes, a més, catalanes aquestes, i me les va enviar, i eren de color groc, també, ho va fer ella, me les va enviar ella de color groc. Total, que jo me'n vaig amb el memorial de greuges i tota vestida de groc nuclear a veure el ministre. I quan arribo em diu, veo que me traes un mensaje. I jo li vaig contestar, veo que lo vas captando. I li vaig donar el memorial de greuges. I passat un temps que ell va estudiar amb els seus equips, vaig anar a Madrid i ho vam discutir. I efectivament em va admetre
que hi havia tota una sèrie de temes en els quals ja havien fet aquesta retirada i llavors proposava això. O sigui, que quan diu que s'atabala, quan veu, sí, segurament... Sí. Ell persevera amb el groc. L'altre dia a la gala dels Gaudí m'ho va tornar a dir. M'ho va tornar a dir que con lo estupenda que iba, con este vestido precioso, que no me quedaba bien el amarillo. Jo li vaig dir, ministro, es que lo que no queda bien es que me lo tenga que poner. Por el motivo por el que me lo pongo. Lo que no queda bien en los tiempos que estamos es que tengamos presos políticos y exiliados políticos. Per tant, i perquè portava aquesta papallona que em van donar les dones d'una associació de dones de Sant Cugat. I l'endemà que ens vam tornar a trobar a Lleida, jo em vaig posar un altre abric groc que tinc, perquè el groc és moda, és tendència aquest any. I llavors vaig posar l'abric groc. I quan em va veure diu, es que con lo culta que eres, es que no entiendo que te pongas, no sabes que trae mala suerte el amarillo. O sigui que ell insisteix amb lo de la mala suerte i l'amarillo, i jo li insisteixo naturalment en que seré molt feliç el dia que no m'hagi de tornar a posar el color groc per recordar que hi ha persones que encara que no les veiem hi són, i són com hi podria ser jo, perquè al final eren persones escollides democràticament, com a mi m'han escollit democràticament, i que van complir, cosa revolucionària, un mandat electoral. I justament per això estan empresonades amb una presó preventiva totalment injusta, perquè ni tan sols han estat encara jutjades. Vol parlar? Bueno, sí, jo tenia una pregunta, però no sap greu destrossar aquest final tan guapo. Bé, primer de tot, moltes gràcies per tot el viatge que mos has fet. És com un llibre, no?, que ha començat primer amb una introducció, en curiosí, i després directament a la història, conjunt d'històries. I, bueno, em s'espera del següent capítol, ja. I te volia demanar sobre la gestió cultural. És a dir, què en penses del món actual de la cultura en el qual l'administració pública està o té una tendència a la mercantilització? És a dir, veure la cultura com simplement un ens econòmic. No? I volia saber també com a consellera de Cultura i molt altres títols. Mira, jo com a consellera em trobo que la cultura és allò que ningú discuteix, però que ningú prioritza. És a dir, jo vaig als llocs i no he d'explicar el per què, no he de defensar la cultura en el sentit de que calgui explicar per què és important. Tothom la valora molt, la cultura, però ningú la prioritza. I clar, quan no la prioritzes econòmicament, per començar, però no només, perquè a vegades les coses no només és, que també, que en el nostre cas és sagnant, és a dir, que la cultura viu en un estat de raquitisme econòmic que s'ha convertit en estructural. Havia d'haver estat conjuntural i resulta que s'ha convertit en estructural. I això neix justament de l'escassa valoració que té la producció cultural. Com a sabers intangibles moltes vegades, com a coses immaterials, no? Se'n deriva erròniament, i això jo crec que s'ha de poder combatre amb ensenyament i per tant amb conscienciació, no? que té un valor la cultura. I per tant, també els discursos que parlen de la cultura en sentit econòmic com a negatius, jo no els compro tampoc. És a dir, la cultura genera diners molts. Moltíssims. Això els francesos ho tenen estudiadíssim, perquè saben el que representa quan algú des de Lió agafa el TGV per anar a veure l'òpera, i saben, i tot això, la cadena d'inversió, saben que és per anar a aquell esdeveniment cultural i ho sumen com el tal, perquè això passa en l'àmbit cultural, que no valorem a vegades tot allò que mou la cultura en ella mateixa, però no es valora moltes vegades quan és un intangible, quan té a veure amb la creativitat, no? Els poetes, vine i recites uns poemes, no? O vine i cantes unes cançons i et convidem a un beure. Diu, home, no, vostè sap els anys de, no, de piano, d'això que he hagut de fer per ara venir i cantar una cançó. Perquè té a veure amb un talent natural, moltes vegades, que aleshores és allò que jo reivindicava del valor de les humanitats en general, ja? I la cultura aniria en aquest paquet, no? Aleshores,
hem de conscienciar la gent del valor de la cultura i de la riquesa que genera la cultura, totes dues coses. La gestió cultural, clar, és una gestió cultural que moltes vegades des de les institucions es va externalitzant i es va com subcontractant, i cada vegada es va laminant més la figura del creador. En aquesta subcontractació cada vegada es produeix més aquest raquitisme que acaba afectant els que posen en marxa la cadena de valor de la cultura. Jo crec que hem de treballar justament per revertir aquesta situació, però per ser conscients que la cultura té tot d'aspectes que naturalment són el que la fan ser en una dimensió ontològica, però després tot de coordenades i de derivades que també generen tota aquesta riquesa econòmica. No la vull veure només com a indústria cultural, però no renego en absolut de les indústries culturals i de la riquesa que generen i el motor d'atracció de talent que també comporten, però alhora també atenent aquestes àrees bàsiques de la cultura i els creadors que són els que la posen en pràctica, perquè si no, allò que la gent pensa que és de franc, pensa que no val res. No? No em costa res, no val res. Es fa una associació que jo crec que és perversa quan passa. No? Evidentment, jo també ho penso. El que passa és que jo faig una simplificació que pot sonar banal, però, per exemple, els productors agrícoles, no? S'hauria de fomentar el quilòmetre zero per evitar tota una cadena de... Bueno, de ens negatives, no? Per tant, la cultura cada cop no trobes que està més lluny d'aquest quilòmetre zero, d'aquest apropament i de realment beneficiar a qui ha fet la feina? Jo crec que hi ha cada vegada més un component de reflexió i de reflexió social, podríem dir, de retorn social de la cultura, que cada cop està més integrat en moltes de les... parlar de la cultura hem d'aterrar-ho en algun moment, eh? Però, per exemple, una editorial com Coma Negra, que és una editorial de mida petita, jo sempre dic que les editorials no són grans o petites per la quantitat de treballadors que hi tinguin, sinó per la fortalesa del seu catàleg. El que fa gran o petit una editorial són els títols i els autors que publiquen. Doncs ells, per exemple, utilitzen això del quilòmetre zero. Diu, aquest llibre s'ha fet amb autors d'aquí, o amb traductors d'aquí, amb il·lustradors d'aquí, o amb impressors d'aquí, amb paper d'aquí, i ho expliquen, no? Per explicar, per posar en valor aquest quilòmetre zero que ho fem amb segons quines fruites, o no? amb altres àrees, però que a vegades amb la cultura no ho fem. I jo crec que s'ha de posar en valor, però alhora també no es pot negligir la importància, i més en l'àmbit de la literatura, per exemple, de la incorporació a través de la traducció dels autors que són de fora. És a dir, que jo crec que en tot hem de poder tenir una mirada que sigui omnicomprensiva a les múltiples riqueses i a les múltiples diversitats amb les que treballem i saber donar una resposta adequada en cada cas. En la producció audiovisual, que és com un món en ell mateix, no? En una pel·lícula, de tots els elements que hi participen, doncs són un munt de sabers de naturalesa molt diversa, molts de molta proximitat i d'altres que en canvi doncs es fan a distància, però això, igual que nosaltres importem, nosaltres també exportem, i també en l'àmbit dels videojocs, per exemple, Catalunya és un hub de creadors, de dissenyadors de videojocs. El que passa és que amb què els fan? En anglès, perquè els exporten, o fan per altres multinacionals, o en alt, no? És a dir, que quan pensem això del quilòmetre zero per protegir-nos, jo clar que sí que hem de fer valdre tot allò que és nostre. Jo em sembla que n'he fet prou, ho he explicat amb la meva pròpia trajectòria, però alhora també hem de poder ser capaços de pensar que tot allò, els fluxos sempre són en les dobles direccions. Hem d'aconseguir que això ens faci més forts i més robustos i ens doni més oportunitats també. Jo en això sempre intento veure-ho, com he explicat, no d'una única manera, sinó intentar fer la foto més ampla, fer el zoom out i intentar veure la suma de complexitats que té la realitat mateixa. Perquè a vegades són coses que no ets capaç de veure-les fins que algú no te les diu. No? Jo me'n recordo, una vegada a la Institució de les Lletres Catalanes, me'n recordo que ens van fer arribar una queixa perquè el diari Ara estava venent clàssics. Us en recordeu aquella col·lecció de clàssics? Jo vaig pensar, a veure, com és possible? O sigui, abans que un diari vengui ganivets o tovalloles o paelles, doncs que regali clàssics em sembla un senyal d'amor etern a qui se li ha acudit aquesta idea, i encara més perquè era una col·lecció que si tu volies subscriure la totalitat dels clàssics de la col·lecció Bernat Metge, tu podies triar una escola que la rebia
perquè tu t'hi subscrivies, no? I per tant hi havia una escola que tu triaves que rebia aquesta col·lecció Bernat Metge. Clar, jo vaig pensar, a veure, què hi pot haver de negatiu en això? Perquè ens arriba una queixa. I la queixa ens arribava perquè els llibres es venien als quioscos, no a les llibreries. I les llibreries... Perdoneu, és que a sobre estic refredada com una sopa, eh? Les llibreries deien, clar, nosaltres no hem estat posats en aquesta cadena de valor. Han quedat fora d'aquesta cadena. I deia, clar, el quiosc, el llibre es dona allà amb un plàstic, amb un no sé què, un... i nosaltres no, no en formem part. Llavors molta gent a vegades ve aquí a veure els llibres i llavors els compra en aquesta promoció que és no sé què, i, no? I tu penses, potser sí, hi ha aquest detall. Però la resta de tot el procés, no? era positiu, era... Sí, però en canvi has d'admirar-ho, d'atendre-ho tot. Si llavors pots fer de mitjancer i dir, no, miri, que es pugui vendre als quioscos, per si no sé què, per si és el diumenge, però no sé... Però també a les llibreries ja hem aconseguit alguna cosa. I en la segona edició d'aquesta col·lecció es va poder fer així perquè nosaltres hi vam intercedir. Si nosaltres no ho haguéssim fet, doncs hagués continuat això així. Bueno, doncs aquí la importància de les institucions que poden mirar d'una manera omnicomprensiva una determinada realitat i intentar posar-hi remei doncs va culminar en una cosa que era positiva. Però ja m'ho semblava abans que ho era, però en canvi hi havia una part que quedava fora. I clar, efectivament, tenir una llibreria física per poder vendre els llibres amb les despeses que representen, no? Hi ha molta gent que els fa servir com a llocs on veu les coses, les fulleja, les toca, i llavors entra a Amazon i demana el llibre i el llibre li porten a casa. Llavors, amb un programa de llibreries de qualitat, intentar veure de quina manera hi pot haver un sistema en què això també es pugui fer amb les llibreries de proximitat, per barris, etc, que les llibreries entre elles puguin estar connectades, que tu puguis dir com pot anar... Bueno, són maneres d'anar veient el què, perquè clar, la realitat tecnològica també s'imposa, no?, en aquest cas. Vull dir que veus, amb un mateix exemple t'he explicat dues parts de la cadena que em semblava positiva i en canvi hi havia un element negatiu. Fer el zoom out t'ajuda a veure-ho i l'empatia, posar-te al lloc de l'altre, doncs també a vegades t'ajuda a poder resoldre les coses. Bé, ha semblat que ho he lligat, però que ho havia dit abans, eh? Molt bé. Hi ha més paraules, més preguntes? No? Donem per tancat i d'aquest acte i agraïm molt, molt, molt fermament a Laura aquesta conversa i aquesta mirada que ens has aportat i a la universitat per haver-ho fet possible. Gràcies. Gràcies. I a vosaltres per haver vingut. Gràcies.